Bé, estem aquí amb el capità del club Patebit, Titi Roca. Enhorabona per la victòria, primera jornada, primera victòria. Com has vist aquest partit? Sí, bueno, merci, primer de tot. Un partit complicat, perquè jo diria que aquesta pista és de les més complicades de la Lliga. Tenen un equip molt i molt compensat, saben les coses com les fan i treballen molt i molt bé. Jo diria que avui l'equip ha jugat un gran partit, un partit molt serio i s'ha de seguir així, no? No serà fàcil, però aquesta és la línia. La primera part ha estat de tanteig, poques ocasions a dues bandes, en canvi la segona ha estat un partit d'ok. En primera falta 10 pel nostre, hem fet el gol i ja ha estat ja entrat tot el joc, no? Bueno, jo diria que tot és hockey, no? El que passa que la primera part, sobretot nosaltres, juguem a pista contrària, és el primer partit de Lliga, hi ha els nervis, les ganes de fer-ho bé. M'agradaria recordar que hem canviat pràcticament tot l'equip. Avui hem jugat amb dos nanos de la base. Vull dir, bueno, la gent ara tenim ment, no? Que el projecte és un projecte que es comença de nou i que per el que s'ha vist avui, doncs s'ha de confiar, no? El que passa que no serà tot tan fàcil segurament com avui, no? Ojalà que sí. Però la veritat és que el treball de la gent és molt i molt bo, el sacrifici, i això és el que compta. Sí, és el que hem vist, un joc molt ràpid, defensat molt bé, corregut d'una banda a l'altra, amb els canvis, vol dir que heu anat molt frescos. Sí, bueno, ens hem de basar en això, no? Hem de ser tots importants, que és el que el míster vol, que tothom se senti important, perquè no es pot jugar amb quatre jugadors, ni molt menys, perquè la lliga és molt llarga, més equips, molt competitiva. I és això, no? Nosaltres intentarem de portar sempre el nostre joc, el que passa que hi ha dies que el pots portar més perquè l'equip es nota més bé i l'altre te'l deixa fer, i hi ha dies que has d'anar una mica més a remolc, no? Però l'important també, jo diria, avui s'ha vist que és una defensa molt i molt forta, ajudant en Carles, que és molt important, avui diria que en Carles ha fet un gran partit, però l'equip l'ha d'ajudar, no podem esperar que en Carles ho pari tot sense que nosaltres defensem, no? I al revés, no? O sigui que, com dic, s'ha de seguir així. És el que dius tu, Carles, ha parat dos penals i una falta directa. Bé, no? Sí, aviam, l'important és que ell se senti còmode i que l'equip defensi bé, no? I que ens notem com un bloc. Un altre dia farà un gran partit i li faran el gol de falta directa i penal, perquè, bueno, és encert del porter o encert del jugador. Però ja et dic, l'important és la dinàmica de l'equip, jo diria que avui és bona, s'ha de seguir, tot això acaba de començar, i serà molt dur i molt llarg. El dissabte que ve tenim el derbi a l'Olímpic. Quines sensacions trobes per aquest partit? Bueno, el derbi arriba una mica d'hora, no? Perquè a principi de temporada sembla que encara no has engegat i ja et toca el derbi, no? El derbi és un partit especial. El que passa que, bueno, jo diria que ells tenen l'equip molt més fet, han fet reforços amb gent més veterana, gent que ha de donar la talla, i nosaltres iniciem un projecte, no? Però, bueno, nosaltres anirem a totes, com avui, intentar de fer un bon resultat, sobretot per la gent de casa, per l'afició, perquè és la que més s'ho mereix, no? Però ja et dic, el resultat no sé quin serà, però el que sí que puc assegurar és que ens hi deixarem tot el que tenim i més, no? Doncs molt bé, felicitats i fins dissabte que ve. Molt bé. Gràcies.